tothom, merci per venir. Us donem la benvinguda, gràcies al Palau Macaya per acollir-nos, i agraïm també al Departament de Política Lingüística que ha fet possible aquest acte. Ara us donem la benvinguda, farem un nou debat socialitzant. Dir-vos, per qui no ho conegui, que són un cicle de debats que impulsa el diari social.cat i que el que pretén precisament aquest cicle és crear un espai per tractar temes que ens travessen a totes com a societat. I volem també saber com encaren aquests temes les entitats socials, també com l'encaren des de les polítiques públiques i com responem. Fins ara hem parlat d'educació, hem parlat també de salut i avui parlarem del català, perquè ens sembla important que pensem que l'aprenentatge del català és una eina de cohesió social i és una porta d'entrada a la comunitat. Llavors, el paper que hi jugueu tant les entitats socials com l'administració pública i com us coordineu entre vosaltres. Llavors, sense més, volíem conèixer com ho feu, perquè, clar, d'entrada, quan una persona arriba, les persones nouvingudes arriben, la primera porta que sovint truquen són a les entitats socials, i sou vosaltres les que els hi doneu eines per arrelar-se aquí. Bé, doncs l'objectiu d'aquest debat és això, conèixer aquesta feina vostra. Llavors ara passo a presentar-vos a les persones que ens acompanyen. Tenim l'Alba Traver, ella és tècnica del Servei de Foment de l'Ús del Consorci per a la Normalització Lingüística. Alba, bon dia. També tenim el Jordi Esteban, que és el creador del projecte Xerrem, de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana i opinador del social.cat, si m'ho deixes dir, també. Bé, després tenim a la Carmen Hernández. Hola, bon dia. La Carmen és periodista salvadorenya, voluntària i alumna de català de la Fundació Integramanet. Bon dia, Carmen, gràcies. Tenim a la Mireia Sàlvia, responsable d'acollida sociolingüística de l'entitat Baita Altacafa. Bon dia, Mireia. I jo soc la Mar Barberà, periodista redactora del social.cat. Comencem. Bé, la primera ronda de preguntes la farem per oferir-vos una visió general de la situació i de la tasca que està fent cada entitat per fomentar l'ús del català. Llavors, Alba, jo et volia preguntar, quin és el paper del Consorci en l'acollida lingüística d'aquestes persones i quines col·laboracions teniu actualment amb les entitats socials? Destaquen alguna. Tenim una horeta de debat, perdona, llavors podeu anar, això, ja ho hem parlat, 5 minuts per persona tranquil·lament. Molt bé, perfecte, crec que em sentiu bé. Doncs l'objectiu principal del Consorci és facilitar el coneixement i l'ús del català a tots els àmbits de la societat. En el cas concret de les persones nouvingudes, treballem per garantir la igualtat d'oportunitats a través de l'aprenentatge del català i també de l'accés a espais socials que ja funcionen en aquesta llengua. Per aconseguir-ho cal que el Consorci sigui el nexe entre les persones que volen aprendre i parlar el català i les entitats. Pel que fa a aconseguir que aquestes persones tinguin accés al coneixement de català, oferim cursos diversos, una oferta de cursos força àmplia i sobretot per a aquest col·lectiu, cursos de nivell A1 i A2 del marc europeu. Ara, precisament, del nivell A1 estem repensant aquest nivell i ben aviat posarem a disposició de la ciutadania nous materials. També tenim itineraris d'aprenentatge específics per a col·lectius professionals, per exemple. Tenim un projecte que s'anomena Comerços Aprenents, que consisteix en una formació específica per a persones que treballen de cara al públic en establiments comercials. I fem la formació allà mateix, a l'establiment, i adaptem els continguts de la formació perquè sigui útil per a aquestes persones. Tot i que no som una escola expedidora de certificats, sabem que els nostres cursos acaben en un justificant d'assistència o en un certificat oficial, que això facilita que les persones que els fan tinguin accés a recursos, a formació i a processos d'arrelament. Però amb els cursos de català no n'hi ha prou. Hem de fer més coses, per això també tenim projectes de foment de l'ús del català.
i que aquests projectes afavoreixen la participació d'aquestes persones en la societat catalana sense limitacions. Aquí tenim un pack concret d'activitats fora de l'aula, com reptes o pràctiques lingüístiques en entitats. Sí, que això, si tenim més temps després, us ho explicaré perquè és un projecte molt interessant. Pel que fa a les col·laboracions que tenim actualment, treballem conjuntament amb entitats, de fet, treballem amb Integramanet, que és aquí present també, treballem també amb la CAL i amb entitats del tercer sector, entitats socials i ajuntaments, sobretot per aconseguir estendre la nostra oferta de cursos de català, d'aquests nivells que he comentat abans, sobretot de l'A1 i de l'A2. Tenim convenis amb aquestes entitats, també en aquesta línia concreta el Departament de Política Lingüística ha ofert un ajut concret per a entitats sense ànim de lucre i ajuntaments de poblacions de menys de 17.500 habitants perquè puguin organitzar cursos de català i així ampliar l'oferta. També fa molt de temps que treballem amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, organitzant cursos conjuntament, i tenim altres projectes, com he dit, amb entitats concretes, que no us faré l'espoiler ara, però més endavant us el presentaré. Gràcies, Alba. Molt bé. Jordi, de quina manera feu vosaltres, des de la CAL, la transmissió del català? Quines iniciatives funcionen millor amb persones nouvingudes que heu detectat? Molt bé. En primer lloc, la primera, penso que en general les entitats culturals són punts propers i accessibles que no són acadèmics en la línia que acaba de dir-nos ara l'Alba, oi? En aquesta connexió. I som entitats culturals, evidentment, per a qui vulgui fer-se seva la llengua i entendre i estendre el capital social català i cultural català, per això són aquestes entitats. Respecte de la transmissió, jo personalment soc en una d'aquestes entitats, que seria la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, que des de fa ja molts anys, a partir de projectes molt diversos, en el triangle llengua, país i gent, diríem, i poble, oferim vehicles a la societat per respondre a aquestes tres responsabilitats generals d'administració, societat civil i ciutadania, que una seria la de vivificar la llengua en pobles i barris, com pot ser els correllengües. L'altre seria el tema de la llengua, procurar que la llengua catalana mantingui la qualitat i que tinguem consciència lingüística en el seu ús, etc. I respecte del tercer, que seria aquest seria amb el projecte Garbells i Garbells de Llengua, i el tercer, que és aquest Xerrem, en el qual jo he estat creador d'alguna manera, en què el que fem és respondre a aquesta responsabilitat d'augmentar, fer créixer el nombre de parlants de català a Catalunya, d'acord? Per tant, nosaltres ens movem més, com deies, Alba, tu, també en aquests nivells A1, A2, són els nivells més bàsics i elementals, i en aquests nivells treballem aquesta oralitat no formal, amb un concepte de la conversa com aquell element de compartir humanitat en la qual transmetem sentiments, transmetem coneixements, records, experteses i opinions, que és tot allò que som els humans, que som sentiment, voluntat, intel·ligència, percepció i memòria. I tot això és el que comuniquem. I, per tant, amb aquest element, ens fixem molt en el tema en què consisteix la voluntat d'una persona d'aprendre una segona llengua, quins elements hi ha. Hi ha aquests tres elements bàsics que ens diuen el Peter McIntyre, aquesta tesi que ha sortit mundial, en què, evidentment, el domini bàsic, l'autoconfiança i l'oportunitat d'entorns d'ús social, com vosaltres esteu
fent molt bé, no? D'acord? Bé, doncs, el xerrem són aquests, el que fem aquests grups, són xerrem de grups setmanals, d'entitats, les fem amb entitats acollidores, la porta voluntariat, atenem a 3 perfils, el que no entenc el català, l'entenc però no el parlo però en tinc dificultats, i ho fem seguint els descriptors del marc europeu comú de referència de les llengües, d'acord? I, per tant, pel que preguntava sobre fer comunitat, la primera comunitat seria el grup, la segona comunitat seria l'entitat que acull, el tercer grau de comunitat seria el poble on es viu i, finalment, el quart seria el país, Catalunya. D'acord? Gràcies, Jordi. Carmen, ara volíem saber com ha estat la teva experiència aprenent català i quin recurs o mètode t'ha anat millor de l'entitat on l'estàs aprenent. Encara l'estàs aprenent, oi? Jo encara no parlo molt bé el català, però faig l'esforç. Soy alumna de l'Eura i també d'Integramanet, voluntari també d'Integramanet. I la meva experiència amb l'aprenentatge del català ha sigut molt enriquecedora perquè m'ha fet que jo pensara que ara que visc aquí a Catalunya, a més que jo tinc la llengua materna, que és el castellà, dije, home, pues també hay que aprender a parlar el català. I és així com quan jo vaig arribar a Catalunya fa un any i mig, més o menys, que ha sigut Integramanet que m'ha donat la primera acollida i és ahí on jo he començat a estudiar, a aprendre el català com el curs inicial i bàsic també, i ara soc voluntari també d'Integramanet i continuo practicant el català perquè parlo amb les meves companyes el català i Integramanet és una entitat en la que jo crec que és un espai inclús que dona molt fraternitat i també és un espai ple de gens que demuestra a uno lo important que és també incluir-se uno a la societat catalana. Molt bé. I quines iniciatives creus que funcionen millor? Potser aquestes, no? Que parlaves de sentir-se, simplement de formar part del grup, no? I practicar, parlar-lo, no? Parlar el català. Sentir-se acollida, no? Sí, però és que a vegades és una mica difícil per uno com migrant, com estranger, perquè se troba con barreres. La vergonya és una barrera molt fort. El por de parlar, encara jo tinc una mica de por, però el xerrar, parlar en tertulias, en las botigues, en los espais on se dona la oportunitat de parlar i d'aquella gent catalana que també mira l'esforç d'uno, això anima a seguir aprenent el català. I que no et canviïn al castellà, però d'això en parlarem després. És altra cosa que jo m'he trobat moltes vegades gens que jo per practicar el català parlo en català, llegar a alguna botiga, a alguna entitat i responen en castellà. I jo diu, però he parlat en català i per què els catalans parlen en castellà i jo estoy...
i bé, és algo que encara al cap meu està al volant el per què els mateixos catalans canvien a la llengua del castellà. Nosaltres també ens ho preguntem, després en parlem d'això. Mireia, com treballeu vosaltres l'acollida des de l'entitat, des de BAIT? Des del BAIT entenem la llengua com una eina per comunicar-se amb l'entorn i amb la comunitat, però anem una mica més enllà i també veiem l'aprenentatge del català com un dret. Llavors el que fem és oferir cursos de català a nivell inicial, amb conveni amb el CNL, en diversos horaris. Intentem que siguin grups reduïts per poder oferir una atenció més personalitzada a l'alumnat i treballem d'una forma que volem que siguin ells mateixos qui vegin l'atractiu de l'aprenentatge del català i que li vegin una utilitat i mai des d'una imposició, des d'aquesta obligació que genera una mica més de rebuig. Per això intentem oferir classes que siguin divertides, que treballem molt amb el sentit de l'humor, que siguin espais còmodes, és a dir, que vagin una mica més enllà de simples espais formals d'aprenentatge de la llengua i que puguin ser entorns còmodes on les persones se sentin segures, on no hi hagi aquesta por a equivocar-se, aquest judici constant. I donem també molta importància, evidentment, a practicar, com comentàvem, a practicar la llengua dins l'aula, també fora de l'aula, que l'acollida sociolingüística no sigui algo exclusiu dins de l'espai de l'aula. I dins d'aquestes classes també hi participen persones voluntàries, persones en pràctiques, però sempre amb una referent tècnica per fer sobretot la revisió de materials, que molts cops costa trobar materials que estiguin adaptats al perfil amb qui treballem, que no reprodueixin estereotips. I també dins de la programació d'aquestes sessions, d'aquestes classes, també li donem molta importància al que són les activitats socioculturals, perquè al BAIT entenem la sociolingüística com aquesta part més d'aprenentatge formal de la llengua, però també tot el que és el coneixement de l'entorn, el poder fer sortides, sempre que siguin adaptades i adequades al perfil de persones amb qui treballem. Molt bé. Llavors és això, poca gent ajuda i integrar-ho, no només dins l'aula, sinó... Clar, perquè també el tema de treballar, fer l'acollida des d'una entitat comunitària, també una mica el que comentava la Carmen, crec que el que ens transmeten les persones amb qui treballem és aquesta confiança, aquest vincle de... Nosaltres al final som una entitat que comptem amb diversos programes i amb un equip de professionals molt gran amb qui treballem en xarxa, cosa que fa que puguem oferir un seguiment de l'alumnat, una mirada més holística i molts cops dins de l'aula detectem situacions o problemàtiques que potser ells mateixos no ens poden explicar o no ens volen explicar i sempre, evidentment, que elles vulguin, podem fer un seguiment, un derivar fins i tot a recursos del barri i crec que és alguna cosa que ells ens transmeten, aquest sentiment d'acompanyament, d'acollida. Molt bé, Mireia, gràcies. Bé, doncs ara parlarem una mica dels reptes i les oportunitats i de quina manera us coordineu, que ja ho heu anat dient, però si voleu podem aprofundir una mica i després ja obrirem torn al públic. Llavors, Alba, per seguir una mica l'ordre també, quins són els reptes en l'ensenyament del català que ara us trobeu vosaltres? Perquè, clar, sovint són persones amb realitats precàries, em refereixo que tenen càrregues familiars o han de treballar, com ho encaixeu, això? Que no siguin cursos de 4 hores cada dia, no sé, que sortiu una mica d'això, com ho contempleu. I també et volia fer una altra pregunta, que era com creus que es pot millorar, si creus que es pot millorar la coordinació amb les entitats que ja esteu fent. Perfecte, Mar. Se'm sent? Sí. A vegades tinc la sensació que no. Doncs d'entrada el que ens trobem a les aules és això, persones que tenen sovint dificultats per compaginar la formació, les responsabilitats familiars i també la feina, i això limita l'assistència d'aquestes persones i la continuïtat als cursos. Algunes d'aquestes persones també venen amb una situació d'incertesa, amb desequilibris socioeconòmics, que també els fan estar com molt alerta i clar, això repercuteix en el seu rendiment i en les possibilitats d'aprenentatge. També són perfils molt heterogenis, és a dir, trobem persones que
sovint no estan alfabetitzades, a vegades venen de realitats molt diverses, tant pel que fa lingüísticament com culturalment, i tot això ho hem de tenir en compte a l'hora d'adaptar els nostres cursos i fer una proposta formativa. Els tècnics o professors han de tenir recursos a l'aula perquè aquestes persones puguin avançar en el seu aprenentatge, se sentin segures i per tant hem de disposar de diversos itineraris formatius que s'adaptin en la mesura del que sigui possible a les necessitats d'aquestes persones. Hem de prioritzar això, doncs proximitat, flexibilitat en els cursos i en la mesura que es pugui personalització, perquè aquestes persones se sentin que tenen oportunitats per aprendre la llengua. Pel que fa als circuits de coordinació, jo crec que actualment s'està treballant per millorar-los i un exemple són els cursos coordinats que he comentat abans i que també ha anat sortint aquí a la taula, que cada cop hi ha més cursos coordinats amb entitats i aquesta és una mostra que s'està millorant tot el circuit de coordinació. Evidentment queden coses per acabar de matisar, per acabar de millorar. Un aspecte seria, per exemple, assegurar que hi ha una bona planificació conjunta de l'oferta de cursos arreu del territori, perquè no hi hagi duplicitats o buits, per exemple. També s'han de continuar creant espais estables de trobada entre entitats i l'administració, perquè es pugui anar parlant de les dificultats que es troben i de traçar actuacions conjuntes entre tots dos. Crec que també fora bo que s'incrementés la formació a les persones que directament treballen amb acollida lingüística, formació sobretot en sensibilització i oferir més casos pràctics, perquè aquestes persones puguin saber com han de reaccionar davant de cada un dels casos que es presenten. I per acabar una mica potenciar la mirada transversal, que tothom sigui conscient que té un paper en l'acollida lingüística de les persones que arriben. No només el consorci, l'administració, les entitats, sinó que la societat en general. Molt bé, Alba. Gràcies. Després, jo em sembla que tindrem temps per si vols explicar algun Perfecte, projecte. sí. Val, Jordi, vosaltres des de la CAL quins obstacles trobeu en la participació de les persones nouvingudes, si en trobeu? I com creus que es pot fer la comunitat catalanoparlant més acollidora? És això que dèiem, que no ho visquin com una imposició o una obligació, sinó que sigui realment una eina d'acollida, no? Sí, bé, ja us ho deia abans i potser m'havia duplicat una mica en la conversa i aprofundiré una mica més, però a veure, la que nosaltres des de la CAL hi volem aportar és aquests contactes que puguin ser més duradors, més igualitaris de veïnatge, de creadors d'amistat ciutadana entre les persones que parlen català i que d'alguna manera es troben amb un ritme prou bo. Per ara tenim només una hora i mitja a la setmana, que potser és poc, però és el que podem oferir. Aquesta trobada real humana entre persones en les quals intercanviem experiència humana, ens diem més que dir, ens diem uns als altres més que dir, també diem, evidentment, coses, doncs ens sembla que és un camí que pot ser important en aquests moments. Repeteixo, aquesta persistència en la trobada que fa que un grup acabi sent colla, que no sigui purament grup, sinó que hi hagi aquesta consistència. Això nosaltres, des de les entitats, ho podem fer perquè podem tenir aquests terminis més llargs de temps. En el consorci ho estan fent molt bé, però evidentment quan acaben les 45 hores, doncs resulta que ara començaran un altre curs en què pot ser que hi hagi un altre element diferent. Insisteixo en aquesta persistència que fa que es creïn aquestes amistats ciutadanes sense entrar en absolut
en la que seria la intimitat de les persones, no? Evidentment, però sí que es constitueixi que et trobes al carrer amb aquell que et tornes a saludar, no? Amb el Muntaha Lo, que ven penjolls pel carrer, des de persona del Senegal, doncs sí que ens podem trobar i ens podem prendre un cafè junts, perquè ja fa 2 anys que ens trobem en aquest grup i va millorant en català. Aquest seria el centre una mica del que nosaltres podríem aportar en aquest sentit, i el fet de vincular-nos aleshores a fomentar que passin un pas més i vagin a estudiar en consorci per la normalització lingüística, o també que alumnes del Consorci per la Normalització Lingüística que vegin en el barri on estan que poden fer aquesta pràctica de català que vosaltres feu, doncs seria una de les pràctiques, seria el poder fer això. Però insisteixo en aquest element d'una certa persistència, aquesta categoria humana, de contacte humà, com he dit abans, de comunicació de sentiments, de percepcions, de records, d'experteses i d'opinions. Començarem pels primers, que són més senzills, i acabarem pels últims, que són més complicats. Doncs aquesta seria una mica la nostra aportació. Molt bé, per tant, un espai d'acollida i d'unió. Molt bé. I, Carmen, quines barreres t'has trobat, si és que te n'has trobat, en aquest aprenentatge? Ara ho comentàvem abans, no? Què diries a la societat catalana perquè et puguin ajudar, perquè us puguin ajudar les persones que arribeu a fer un millor aprenentatge i una millor acollida, al cap i a la fi? Sí, o sea, la barrera la més difícil que jo he trobat és el por i la vergonya de parlar. Y esa es una barrera emocional, una barrera social que també he trobat és que la gent no parli amb mi català, puguin fer-lo. O que canvi ràpidament a castellà perquè el català meu no és fluid. Aquesta és una barrera social con la que m'he trobat i molts companys també me lo han dit. I altra barrera que és molt important en el cas dels estrangers en el procés d'aprenentatge és que hay que compatibilitzar el temps en la feina, los estudis, los compromisos, però jo crec que si uno posa una mica d'esforç, pues avanza en el proceso de aprendizaje. ¿Cómo la comunidad catalana pues, ayudar a nosotras en ese proceso? Pues sempre, primer, parlar sempre en català. Segon, que sempre tinguin la paciència d'escoltar-nos y també en el cas de las entidades, pues que con los recursos que tens, si los cursos sean con més facilitat, horaris més fàcils per poder assistir a classes i també que hi hagi més escoles de català, perquè l'Eura ja no da abast, l'Eura està saturat i Integramanet està saturat con los cursos. Obren ofertas para aprender para el curso y en un día está ple el curso y uno queda a la lista de espera. Entonces, pienso que donar una política lingüística, millorar la política lingüística, perquè l'aprenent del català també se senta motivat, perquè jo tinc classes de 7 a 9 després de tota una jornada de treball, és una mica cansat i a vegades pues, ni siquiera en aquests horaris hay espai per aprendre català.
Per tant, més recursos, no? Perquè això també passa amb el consorci, no? A vegades els cursos has d'estar allí com si compressis entrades d'un concert, no? D'un festival que s'acaba. Més recursos. I Mireia, vosaltres quines necessitats específiques trobeu al perfil, als vostres usuaris? Pel que fa al perfil, és bastant divers, no? També com ha comentat l'Alba, és un perfil semblant. Nosaltres treballem amb persones que no són castellanoparlants i majoritàriament joves, sobretot un perfil més masculí que femení, diria, tot i que això és veritat que també va canviant. Una cosa que destacaria és que són persones que parlen moltes llengües i que tenen un bagatge formatiu previ, i això després a l'hora d'aprendre el català i d'aprendre una llengua es nota molt, i són persones amb molta facilitat per l'aprenentatge de la llengua. A més, pel que fa als orígens, també són orígens diversos, però moltes vegades ens trobem amb alumnes que venen de contextos on també hi ha una diversitat lingüística dins del país, molts cops també en situació de desigualtat, penso en el cas de la Masic, i veiem que d'alguna forma empatitzen una mica més amb la situació lingüística de Catalunya i creiem que veuen una mica més aquesta necessitat d'aprenentatge del català. Són persones, com hem anat comentant, amb situacions laborals força precàries, molts cops també habitacionals, i les necessitats que ens trobem bàsicament, sobretot, és la recerca de feina. Potser ara mateix no poden treballar perquè no tenen el permís, però sí que un dels motius pels quals volen aprendre la llengua és per, en un futur, poder a una entrevista de feina ni que sigui dir algunes paraules. També moltes persones ens transmeten aquesta necessitat de crear xarxa, de conèixer persones. Molts cops ens diuen aquest discurs, he fet un amic català, i veiem com realment això sí, motiva molt el fet de buscar, de voler fer xarxa al territori. També, en altres casos, de poder comunicar-se amb les professores, les persones que tenen els nens aquí, o entendre el que diu el metge, poder sobretot entendre tràmits, perquè al final són persones que un cop arriben han de fer molts tràmits a l'Ajuntament, moltes coses a formularis, i aquesta necessitat de poder entendre el que m'estan dient, el que m'estan demanant. I evidentment les persones, la gran majoria, estan en situació administrativa irregular, llavors també hi ha aquesta necessitat de poder acabar amb el procés de regularització. En general, jo crec que el denominador comú seria les ganes d'aprendre. Sí, en general ens transmeten això, les ganes d'aprendre, de connectar amb el territori i aquesta motivació de construir un futur aquí i d'implicar-se en el procés d'aprenentatge. Clar, això és un bon motor ja, no? Si són aquestes ganes. Sí, sí, sí. Molt bé. Doncs ara sí que us faré algunes preguntes així en general i obrirem de seguida torn al públic per si també us volen preguntar. Però una mica ja és el que hem anat dient, que hi hagi ganes d'aprendre, clar, és un bon motor. Però llavors, per combatre, tornant al tema, que la Carmen és en primera persona, ens ho pot explicar, no? Com combatre l'autoexclusió lingüística? Clar, que et parlin en castellà tira enrere, oi, Carmen? Clar, a vegades als catalans ens costa no canviar el català, no tothom, i cada vegada anem agafant consciència, no? Hem d'agafar. Però clar, a vegades ho pots fer com per ajudar a la persona que acaba d'arribar i no l'estàs ajudant, no? És una línia fina. No sé qui la vol respondre aquesta, però com es creu aquesta línia o com no es creua? És a dir, si tu vas al metge, ara s'està fent la campanya des de Salut, des del Departament de Salut, el metge en català, doncs... Clar, és un tema molt íntim, no? I el Jordi parlava de moments íntims que són importants, doncs els fem en català. Però com ho fem, com agafem aquesta consciència com a ciutadans ja per no fer el canvi, per exemple, per no canviar de seguida, no? Com es pot fer això? Tu deies, Alba, tots hi tenim a fer, no només des del Consorci. Com ho fem? No sé qui ho vol respondre. No sé, jo aconsellaria molt llegir Ferran Suay, espera que he dit bé el nom, perquè sí,
del Tallers per la Llengua, el llibre aquest de sortir de l'armari lingüístic, etc., que penso que ens cal a tots els catalans tenir una major claredat que aquesta és la llengua d'aquí, és la llengua que diu coses que són d'aquí. Quan diem arribar, estem parlant de la costa catalana, perquè és la riba on han arribat els navegants de la Mediterrània, quan les paraules és d'aquí i no tenim la consciència suficient. I jo penso que el Ferran Suay ens ha ajudat molt perquè, llegiu-lo, perquè ens col·loca en totes les etapes d'aquesta frenada que estem fent, aquesta autoexclusió, aquesta frenada, purament de vegades només mirant l'aspecte de la persona, pum, canviem de llengua, doncs hi ha les motivacions per no fer-ho. En el cas que notem que no ens entén, hi ha una mica d'explicació de com comportar-te. Si finalment t'està exigint que parlis català, també hi ha una manera de com t'hi pots comportar. Per tant, no sé, i penso que aquí també anomeno el Consorci perquè està fent cursos justament en aquesta línia de sensibilització lingüística, oi? En què es vegi més aquesta naturalitat del parlar. Evidentment que totes aquestes campanyes de no em canviïs la llengua, el català suma, ara no surt les altres, mantinc el català, aquests més internacionals, els I speak catalan, etc., doncs evidentment també influeixen, però diríem que ens cal a tots en aquesta història que tenim del franquisme, des del moment en què a mi, quan jo tinc 12 anys i estic en una escola i soc al pati i parlo català amb el meu company del carrer i m'arriba el professor, em fot una senyora bufetada i em posa davant de la paret, diríem, d'aquesta història que venim en què hi ha tot això, doncs evidentment que costa de transformar-ho, però és evident que dintre d'una estimació absoluta de totes les llengües, que a Catalunya la llengua és aquesta, ens falta aquesta motivació interna, aquest sortir de l'armari lingüístic, d'acord? I que d'alguna manera o altra doncs ho puguem fer. És la meva opinió. Molt bé. Doncs em sembla que podem... Yo quería agregar algo sobre això. És que jo crec que és molt important crear més espais donde haya contacto en la comunidad y el que está aprendiendo el catalán. Actividades de conversa más lliure, perquè en la manera en que el alumno o el que quiera aprender català se sienta como més acollido, sentirà que esa llengua és seva. Clar, per tant, sortir una mica de l'aula, que deia també la Mireia, i fer-ho més espais, transversal. con la comunitat, conversa més lliure. Clar. I què creieu que necessiten les entitats per dur a terme això, per poder-ho fer bé? Recursos. Jo crec que més recursos, tant humans com materials, flexibilitzar també una mica el tema dels convenis. Això és una conversa que tenim molt amb el Consorci, perquè les entitats només podem, de moment, firmar convenis per oferir nivells inicial. Llavors, nosaltres és una demanda que tenim com a entitats de poder intentar anar una mica més enllà, perquè ens trobem molt que quan una persona fa les 45 hores amb nosaltres a l'entitat, és una mica el que comentava el Jordi, i després, clar, l'animem, evidentment, a seguir, però el vincle que s'ha generat costa una mica de dir, ara hem de seguir al CNAL. Ens trobem que moltes persones és com, ostres, amb un altre professor, en un altre lloc, i llavors això demanaríem una mica més de poder fer més seguiment, poder oferir més cursos i, evidentment, més recursos en general per poder ampliar l'oferta formativa, reduir llistes d'esperes una mica
el que comentàvem. Això ja esteu en converses, no? Sí, Va, sí, sí. Si no, ara pots aprofitar. Molt bé. Doncs jo obriria torn de preguntes al públic. No sé si voleu... Hola, se sent? Sí. Hola, bon dia. El meu nom és Elisenda Guedea, vinc de la FAC, de la Federació d'AFES de Catalunya, i vinc aquí, he pres moltes notes perquè és un tema que ens interessa molt, nosaltres també som una entitat, estem a 2.406 AFES repartides a les 100% de les comarques de Catalunya, amb el 90 i pico de municipis on hi hagi escola pública estem nosaltres allà. Per tant, en el territori estem i som una entitat que estem en el territori, porta d'entrada de moltes famílies, algú ha comentat la dificultat de moltes persones a comunicar-se amb l'escola i amb el professorat i en som plenament conscients. I aquí he vingut a prendre notes perquè han sortit diverses idees i ens agradaria apuntar-nos en el carro aquest de poder fer cursos de català o fer que el català estigui present també. Llavors, nosaltres hem estat fent un estudi, que és participació en origen, hem estat parlant amb diferents comunitats de la participació de les famílies en els propis països i hem fet moltes coses, us recomano a tothom que us el llegiu, el tenim a la web, i han sortit moltes coses al voltant de la llengua catalana. És el gran tema, és el tema central pràcticament, perquè et permet continuar o et quedes exclòs. Llavors, una de les barreres, que Carmen ja ho has dit tu molt bé, una de les barreres principals és tenir temps per aprendre català. Aprendre un idioma, sigui el que sigui, és un privilegi. Has de tenir temps, has de tenir ganes, has de tenir la ment despejada, no has de tenir problemes. Per tant, en moltes d'aquestes famílies tenen moltes altres prioritats abans d'arribar a parlar el català o aprendre el català. I ja tenir classes de 7 a 9 ja és tot un... S'ha de reconèixer aquest esforç. Això una. I l'altra cosa que també voldria comentar és, que també hem vist a través d'aquest estudi, és que hem explicat molt malament que som una societat bilingüe. Perquè jo em trobo, quan hem anat a fer aquestes entrevistes, que la gent... Per què us poseu aquesta mania que hem d'aprendre el català? Que és un retorn que trobem. Hi ha gent que sí, que és entusiasta de les llengües i ràpid, però hi ha molta gent que hi ha aquesta reticència. I quan t'ho expliques, jo no vaig explicar, jo no vaig rebre cap bufetada per parlar en català, però sí que tenia el record del que feia el meu pare i que portava la senyera amagada. I quan expliques aquestes coses, dius, ara començo a entendre. Llavors, jo crec que hi ha una part que ens hem d'explicar millor com a societat aquest problema que tenim, perquè jo ho veig com un problema, aquest canvi de llengua és que et surt perquè t'han educat així. Les noves generacions ja no estan tan educades, ja tenen una altra sensibilitat, però és el que ens surt de dintre i ens costa molt. I jo crec que aquí anem una mica tard explicant això. Aquesta era la... Bé, moltes gràcies a tots per les vostres intervencions. Jo soc l'Emma Nebot, vinc del SENA i la de Barcelona, estic aquí acompanyada de la meva companya de Ciutat Vella, l'Aina Burgell. És un gust veure la meva companya, l'Alba Travé, també el Jordi Esteban, que tinc el gust de conèixer-lo. A la Carmen Hernández no et coneixia, però m'ha agradat molt sentir el teu testimoni, també he pres bona nota. I amb la Mireia Sàlvia som companyes de viatge durant molts anys, perquè jo fins fa molt poquet estava treballant a Ciutat Vella i hem treballat colze a colze amb Bait Altacafa. Heu dit moltes coses interessants. Ara m'allargaria massa reproduint els apunts que he pres, però sí que voldria llançar una reflexió, que sovint hi ha aquest clam, per no dir reclam, de recursos, quan parlem del català, necessitem recursos. I jo personalment tinc la sensació que sovint oblidem que tenim un recurs incorporat, que és el nostre ús. És a dir,
que de vegades pensem en el recurs com una cosa a fer, com que es concreta de vegades en un curs, o de vegades en un taller de sensibilització, o de vegades en un grup de conversa o en una tertúlia. I penso que una via també pot ser passar del fer al ser, és a dir, passem tots plegats de fer, d'ubicar, de concebre el català com una cosa a fer i fem-la present, perquè en la mesura que siguem capaços tots plegats de fer present aquesta llengua, l'aprenentatge d'una llengua es fa de manera natural, és a dir, l'adquisició la fem en la mesura que ens exposem a la llengua. I quan justament parlem, abans la Carmen apuntava una cosa que és importantíssima, doncs com conciliem un aprenentatge quan estem treballant de 7 a 9? On hi entra aquest aprenentatge? I això és una realitat i alhora també hi ha aquesta dimensió de si estem en contacte amb aquesta llengua, i això no implica haver de fer equilibrismes per fer un curs i encabir-lo en un horari impossible, doncs potser hi ha una altra manera de concebre aquest aprenentatge i aquesta incorporació. Llavors, us volia llançar aquesta idea, que de vegades tinc sovint la sensació que busquem aquests recursos i el recurs el tenim integrat tots plegats i no sé com el podríem activar també des de les entitats. Ara llanço la pilota a les entitats i en aquest sentit ara miro la Mireia, perquè hem estat molt companyes de viatge i crec que podem explicar, Mireia, com hem fet una mica aquest salt amb el treball amb Vital Tacaf. És a dir, fa més de 10 anys que treballo, que hem treballat juntes. Jo recordo que vam començar fent cursos de català a l'entitat i que vam intentar fer aquest procés de passar d'aquest fer a aquest ser, ampliant espais d'ús. Per exemple, concretament, m'explicava la Mireia com havien incorporat grups de WhatsApp, és a dir, com s'interrelacionaven amb els alumnes en català. Això és passar del fer al ser, a fer que la llengua sigui present. No sé com us arriba, això. Gràcies. Hola, bon dia. David Minoves, president del CIEMEN i coordinador del Fons Català. Vull parlar dels dos àmbits perquè tots dos em semblen interessants. Jo crec que del que ens heu explicat heu anat tocant de manera més o menys directa o indirecta 3 àmbits. L'àmbit institucional, l'àmbit organitzatiu de les vostres organitzacions, o si voleu l'àmbit oficial, l'àmbit institucional i organitzatiu, i finalment l'àmbit personal. I vinculat a aquesta darrera intervenció, en la mesura en què nosaltres tractem l'acollida lingüística i en general el que és el nostre comportament, els nostres hàbits lingüístics de manera separada i aïllada en cadascun d'aquests àmbits, segurament perdem la perspectiva del context en el que estem. Estem en un context en el qual la llengua catalana és una llengua suficientment coneguda, tot i que no per tots els aspectes de la societat, en la qual hi ha una arribada molt important en un espai molt curt de temps de moltíssima gent que no ha tingut l'accés al coneixement al nivell que necessitaria i ja està treballant i està tenint el públic i per tant no té aquest coneixement i això ens accentua un conflicte lingüístic, però en general sí que és cert que hi ha un major coneixement, bàsicament perquè hi ha més població, però en canvi hi ha una pèrdua de l'ús. En aquesta pèrdua de l'ús hi ha espais en els quals nosaltres hem compartimentat i hem cregut que en la mesura en la que donàvem les eines suficients per al coneixement, de manera natural es mantindria la tònica que s'havia mantingut al llarg dels anys durant molt de temps d'un ús normalitzat. I per tant, en la mesura en què a l'escola, a través de la immersió, es donaven les eines per al coneixement, això tindria una continuïtat que després hem vist que no passava, però també passa exactament el mateix quan es fan cursos. Algunes persones es fan un curs i el fet que hi hagi un coneixement no implica l'ús. Però és que ni tan sols estem a la mateixa alçada pel que fa a l'accessibilitat pel que fa al coneixement. Ha costat Déu i horrors, i ara que no ens escolta ningú i estem en la intimitat, en què, per exemple, el Consorci entengués que calia fer cursos fora d'horaris laborables i, per tant, vol dir bàsicament
tardes vespres, especialment divendres al vespre i caps de setmana. El que hi ha un conflicte que es pot entendre, que no vol dir que es pugui compartir, amb què hi ha una sèrie de drets laborals, les persones que fan cursos ho han de fer en horari lectiu, però per altra banda la demanda de les persones que necessiten aquests cursos s'ha de fer en horari fora del que són els seus horaris laborals, perquè si no és impossible de poder-hi assistir, amb la qual una bossa de persones que d'entrada serien demandants de cursos en català no poden accedir als horaris dels cursos en català. I en aquest sentit, i vull fer un reconeixement al Consorci, s'està adaptant. Per exemple, al CIEMEN, que tenim un espai físic, els dimarts i els dijous hem ofert un espai i crec que totes les entitats i fins i tot aquí l'administració ha de posar a disposició tots els centres públics, vol dir les escoles, vol dir els centres cívics, perquè aquests centres públics es posin a disposició amb horaris fora del que és l'horari laboral per fer cursos amb el Consorci o també estic d'acord amb entitats que puguin fer de manera supletòria aquestes tasques d'ampliar el coneixement amb aquestes bosses que no han tingut aquest accés, bosses que alhora de persones que després han accedit al mercat laboral, per exemple, en l'atenció al públic i que en generen contradicció. Passo al segon nivell, el nivell personal. Molt d'acord en relació amb aquesta darrera intervenció, hem de passar del fer al ser, és que en la mesura que nosaltres siguem conscients que som la principal eina per intentar revertir la minorització del català, segurament serem molt més eficaços. Això vol dir, per exemple, que no és fàcil canviar l'ús de la llengua grupal de manera automàtica, però sí que es pot fer intentant minimitzar la convergència al castellà. Perquè bàsicament estem parlant d'això, més enllà de les bosses concretes d'expats que tenen els seus propis circuits i que a Barcelona i tot Catalunya són bastant presents, tenim un problema bàsicament que en les converses en l'espai públic hi ha una tendència a la convergència al castellà. Doncs arribes, comences a parlar i el fet que les persones que estiguin formant part d'aquell grup de conversa, sigui a la feina, sigui al bar, sigui a la cua, comprant pa, nosaltres podem creure que entenen el català, però hi ha una majoria de persones que estan utilitzant aquella conversa el castellà, tendim a convergir al castellà. I això comença per l'autoaprenentatge, un problema bàsicament d'arrel psicològica, que és empoderar-nos i, per tant, acceptar de manera natural que durant un temps, no sé quan ni en quins espais, nosaltres haurem de fer aquest petit esforç de mantenir aquest català, malgrat que la resta de la conversa s'estigui convergint al castellà, perquè som conscients i coneixem que la majoria de les persones que estan allà ens estan entenent. Una altra cosa és que l'estiguin utilitzant. Per tant, una bona manera de començar a plantejar aquest compromís personal i, per tant, el ser i no només el fer, es tracta d'iniciar dinàmiques en les quals hi hagi una convivència durant un temps limitat d'un bilingüisme passiu, en el qual hi ha una sèrie de persones que en les converses parlen castellà i els altres ens mantenim i continuem parlant en català, i que no hi ha una reacció automàtica d'aquestes persones es passin al català, encara que el coneguin. Però aquest ser ens ajudarà a passar al següent estadi. Aquest és el darrer que volia comentar. És evident que hi ha hagut, durant molts anys, hem estat vivint en una ficció en la qual el fet que la llengua catalana fos la llengua de les institucions la normalitzava perquè formava part de l'espai compartit. L'espai compartit és, en aquests moments, no diré una mentida, però diguem-ne que no és tota la veritat. L'espai compartit avui en dia és això, aquesta eina. Però són espais compartits amb bombolles i, per tant, hi ha molta gent que viu la seva socialització a través del mòbil i no compartim els mateixos espais. I en aquest espai la presència de la llengua catalana és ben petita, amb la qual hi ha tota una tendència de socialització i, per tant, un espai relacional que es fa a través del telèfon mòbil i, per tant, no és presencial. Doncs aquí hi ha tota una altra tasca a la que cal arribar. Però són tots els fronts alhora. És el front institucional, és el nostre front del nostre espai comunitari, per tant,
i ara vaig a parar a la feina al Fons Català, nosaltres tenim habitualment relacions amb entitats de persones d'origen migrant que s'han associat aquí i estan fent projectes de codesenvolupament, d'educació per al desenvolupament, d'acollida, de cooperació, que són persones que en la seva llengua habitual d'ús entre ells, per tant, a dins de la pròpia entitat és el castellà, quan nosaltres ens accedim i parlem en català i per tant podem mantenir aquestes converses. Per tant, això és un fet que l'hem també de començar a divulgar, és a dir, vincular el fet de que no és només una actitud personal, no és només un ser personal, també pot ser un ser col·lectiu. Pot haver-hi, en aquest sentit, que les institucions, les entitats, acabem acceptant com una política pròpia d'actitud lingüística que ens adrecem col·lectivament com a institució també en català a aquelles persones, a no ser, òbviament, que acaben d'arribar i estiguin de viatge, estiguin 4 dies, a fer-ho en català. Per tant, aquests 3 nivells, l'institucional, que n'hem parlat molt sovint i sempre acaba sent l'ase dels cops, no fan prou, no hi ha prou cursos, se n'han de fer més, s'ha d'adaptar als horaris, cal més inversió, però en els altres 2, l'institucional de les nostres organitzacions i el personal, hem de canviar aquesta psicologia i començar-nos a empoderar per fer que aquesta tasca d'acollida en l'acció sigui també en aquests altres nivells. Només així podem començar a revertir la situació de minorització. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia. Jo faig una pregunta i vaig molt ràpid. Pregunta pel Jordi Esteban. Jordi, explica una mica, perquè has parlat dels grups xerrem, però explica una mica com es crea un grup xerrem i com funciona un grup xerrem, perquè, esclar, si no, no sé si la gent que hi ha coneix els grups xerrem, però si no els coneixen, només amb el nom no sabran què és. Per tant, si ens pots fer una mica una síntesi de com es crea un grup xerrem i com funciona la peculiaritat que té un grup xerrem. Bé, doncs no, gràcies per aquesta indicació. Jo, com que hi havia la brevetat de les intervencions, he procurat no fer-ho. Però a veure, un grup xerrem, què significa? Significa que hi ha una entitat, un col·lectiu, una escola, un ateneu, etc. per Catalunya, que tenen l'inquietud de dir, coi, aquí en aquest grup de castellers hi ha aquells 3 o 4 i aquells 5 que no hi ha manera de que parlin català, oi? D'acord? I diem, doncs, com ho podríem fer? Doncs aleshores nosaltres des de la CAL, si ens comuniquen, nosaltres anem a parlar amb aquesta entitat, mirem què poden fer ells, si ens ofereixen un espai, si tenen un espai suficient amb cadires per poder-se reunir, si ells poden trobar voluntaris entre el seu àmbit d'actuació, d'acord? Alguns voluntaris, si els han trobat, doncs aleshores dissenyen com es podria fer, diguem en quins dies i quines hores es podria fer. Nosaltres des de la CAL formem aquesta persona o aquestes persones que volen fer-ho i aleshores els fem un primer acompanyament i aleshores els dotem també de suport dels materials que ja tenim editats. A l'editorial Fonoll sapigueu que teniu materials per parlar pel qui no entén, pel qui entén però no el parla i pel qui el parla amb dificultat, i aleshores comencen aquests grups perquè aquesta mateixa entitat ha fet la propaganda o ha anunciat que hi ha aquesta activitat. I per tant és una manera fàcil, molt directa, de poder fer que a tot arreu, on sigui hi ha aquelles 3 o 4 persones que puguin fer-ho, doncs ho pot fer. I només posar-vos un exemple, ja en un poblet, l'any passat, en un poblet de la Noguera, doncs una senyora va fer el grup amb 2 persones més que es trobaven al bar cada setmana, d'acord? Oi? Però ja havíem convingut de la manera de fer-ho. Doncs aquesta seria la manera fàcil, bastant àgil, en què es podeu fer. I aleshores anem connectant amb aquesta entitat a través de fer unes trobades en videoconferència, a veure com els va, etc. I anem fent el seguiment. D'acord? Aquesta és la manera de muntar-ho. Gràcies per la pregunta. Sí, jo soc Carme Gual, de l'Ateneu Barcelonès. Tot el que s'ha dit, jo hi ha la part aquesta molt interessant de l'obligació, passem al vincle i a l'interès i el per què la gent vol aprendre català. Evidentment, l'Ateneu Barcelonès
no dona, és a dir, és una entitat privada, per tant, els socis han de pagar per poder-ne ser socis, tot i que tenim activitats que són gratuïtes ja d'entrada a les tardes, ho dic perquè totes les entitats que fan aquest tipus de cursos podrien venir a les activitats que s'organitzen, que n'hi ha, vaja, és impressionant, i per tant estan obertes a que vingui qualsevol que vulgui venir a sentir conferències, hi ha música, hi ha de tot. Però jo el que volia dir és que a l'Ateneu ens van sentir com molt interpel·lats per aquesta emergència lingüística, i en la línia del que comentava ella vam dir hem de fer alguna cosa, anar una mica més enllà de totes les activitats culturals que generem com a Ateneu, evidentment amb el català com a centre de l'activitat. Llavors s'ha plantejat s'està fent de fet un club de català, i hi ha gent que s'apunta, que a més es fa soci, evidentment és pagant, però també hi ha algunes places becades, i la nostra idea és que aquesta gent després faci tertúlies, faci activitats, surti a fer activitats amb la gent. Hi ha voluntaris, socis que estan implicats, que segurament, probablement, si els oferim, s'oferirien de voluntaris per altres entitats, és a dir, que també ho ofereixo directament, però en aquesta línia de dir, ostres, hem de fer el màxim que puguem, també cedeix aules pel Consorci, i després també hi ha un grup de català els dissabtes al matí amb la parròquia de Santa Anna amb gent sense llar. Això s'està acollint a l'Ateneu. És a dir, realment està sent com un element central en la nostra tasca i en el mandat aquest de la Junta actual. És a dir, hem de fer el que puguem, tot el que puguem i més, per intentar que el català sigui aquesta eina de connexió i sobretot de creació de vincle i de valor el que dèieu, tinc un amic català, formo part del que és Catalunya. Una mica volia dir això i sobretot oferir que estem oberts a parlar amb qui vulgui i qui calgui, perquè creiem que podem fer moltes coses. Hola, jo sóc el Jordi Llorach, un dels fundadors i voluntari de Treu la llengua de l'armari, i volia parlar des del punt de vista del voluntariat de carrer. Nosaltres fa 3 anys i mig que oferim espais de socialització en català per gent nouvinguda del col·lectiu LGTBI i per tots els països catalans, no només per Barcelona. I a Barcelona en concret, que és on jo treballo, a Eixample Esquerra, Sant Antoni i tal, ens hem trobat que per fer socialització en bars i musicals, etc., trobem lloc perquè tenen clientela i venen els seus productes. Però quan hem volgut arribar una mica més enllà amb gent que vol aprendre una mica català, amb uns materials didàctics, amb un entorn una mica més tranquil i tal, sense ser classes, però ser un complement del Consorci, perquè ens ho trobàvem, que ens venia gent que ens deia que el Consorci està molt bé però que no poden fer servir el català. El tema que deia la Carmen de crear vincles amb la societat i amb el seu barri, fer barri, tampoc troben llocs on fer-ho, perquè la gent es passa el castellà i aquestes coses. I després el problema que hem trobat és que no trobem espais físics on fer les activitats tipus xerrem. Vull dir que els centres cívics estan, almenys a Eixample Esquerra, Sant Antoni, estan col·lapsats d'activitats que bàsicament són en castellà, perquè jo mateix m'he apuntat a classes que no saps mai si seran en català o castellà, encara que s'anunciï tot en català, i quan arribes et diuen que fan en castellà perquè tenen un senyor d'Argentina que només porta 5 anys aquí i no li ha donat temps a aprendre català. No, és que anem així, I aleshores no aprenen mai català, no hi ha mai espai per aprendre el català perquè mai hi ha activitats en català i mai tenen temps d'espai. Jo no demano recursos, jo demano que els recursos que ja hi ha es doni prioritat, es doni una discriminació positiva al català i que donin espai que el català pugui créixer, perquè si l'ofegues en castellà no creixerà mai el català. El bilingüisme crea aquesta competència de recursos. Jo veig els recursos que ja existeixen, les administracions públiques que ja existeixen, que ja hi ha escoles públiques, per l'amor de Déu, hi ha Diputació, hi ha Generalitat, hi ha Ajuntament, hi ha els centres cívics i d'altres històries públiques més, que tenen espais que a partir de les 6 de la tarda m'imagino que estan buits i que no es fan servir, i que nosaltres hàgim d'anar a pagar a una escola privada religiosa 60 euros al mes per trobar un espai on poder fer el que volem fer. A mi em sembla ridícul, havent-hi tant espai buit per tot arreu, i és que no demano recursos, demano que els que ja hi ha es maximitzin, es donin espais per les tardes que han d'estar buits aquests llocs, els caps de setmana igual, perquè la gent la tenim, la gent vol venir, però no tenim on fer aquest tipus d'espai que no sigui en un bar, perquè clar, estan encantats que vagis a fer negoci, no?
Aleshores, bé, doncs això, no sé si hi ha alguna forma d'aconseguir això. També l'altra cosa és que hi ha recursos que també existeixen, com per exemple, no sé, les bases de dades de llistes de seguiment. Jo què sé, el centre LGTB, per exemple, té un gran seguiment, és molt conegut, però només fa activitats de les seves coses, no discrimina, no fa coses a favor del català com a aprenentatge. Per exemple, nosaltres vam fer una cosa a l'estiu que va funcionar de puta mare, en el sentit que van tenir gent a llistes d'espera també. Quan ofereixes alguna cosa amb gent que la gent reconeix i vol venir, et venen. I teníem llistes d'espera i no vam poder atendre tothom. I teníem uns grups de conversa amb 25 persones, 5 voluntaris, 5 nivells diferents. Va ser fantàstic. Però clar, després d'això ja segueixen amb el seu programa habitual de no sé què, d'històries que fan i tal, que em sembla segur que està molt bé, però cap d'elles busca fomentar l'ús social del català explícitament, no? I acaba que no pots fer servir ni espais que ja existeixen i que estan infrautilitzats en els horaris que més necessitat calen, perquè ho acabeu de dir tots que són els horaris que van bé, els vespres o els caps de setmana, i després aquest capital de coneixement i de nom i renom i llistes de participants i tal que pots aconseguir perquè a vegades crees algun grup que també passa amb xerrems, etc., perquè els conec tots, i a vegades no t'arriba gent però perquè no et coneixen. Però si pots fer servir una entitat que ja té renom, com un centre LGTB, dic perquè és el meu àmbit d'actuació i el conec bé, però amb altres segur que també passa, en temes d'immigració suposo, d'altres temes també ho pot passar. I en el meu cas, doncs, tractem amb gent immigrada doblement vulnerable perquè són immigrats i són del col·lectiu LGTB, que també reben tota una col·lecció de discriminacions que fa por. I bé, no sé, era per saber si hi havia alguna forma de fer que els ajuntaments i entitats públiques o administracions privades que tenen espais que els cedeixin per l'ús social del català, que facin aules de català o que n'hi diguin com vulguin, i a veure què es pot fer. No sé, amb el Consorci ja fem pràctiques amb el tema de treure llengua, que ens venen gent cada setmana, que estem agraïts, fem 3 grups de conversa cada setmana només a Barcelona. No sé, es poden fer coses amb voluntariat i sense un duro, i no tenim un duro, no tenim ni compte corrent. I no parem de treballar en 3 anys i mig. Vull dir que sense un duro i sense recursos financers també es poden fer coses si el que ja tens ara, el capital que tens invertit ara, el maximitzes i el fas més productiu que no fora de l'horari de feina, no sé. I si hi ha alguna cosa més que es pugui fer, m'ho dieu que intentem de fer-ho. Gràcies. Bon dia. Em dic Anna, coordinadora de voluntariat i pràctiques de la Fundació Bait Altacafa. Tinc un parell de preguntes que potser no té res a veure amb el tema en general, però sí que m'agradaria saber fins quan una persona és nouvinguda. Dit això, vull dir perquè m'agradaria treure aquesta paraula del mig ja d'una vegada. D'altra banda, absolutament d'acord, o sigui, només es pot aprendre un idioma, és igual, qualsevol, una cosa, només es pot aprendre qualsevol aprenentatge per exposició. Aleshores, quan tu tens la limitació, perquè també hem d'entendre aquesta interseccionalitat de persones que necessiten absolutament tenir un certificat de 45 hores d'assistència, perquè després hi ha un munt de papers que s'han de fer. L'altra cosa, i això sí que no té res a veure aquí, a veure com ho fem per abolir la llei d'estrangeria, però això evidentment aquí no té res a veure. Però ja que hi és la llei d'estrangeria, què tal si unim esforços, si unim forces i no ens anem tirant les pedres els uns als altres i anem més enllà d'aquestes miserables 45 hores que podem certificar des de les entitats? Com podem fer perquè una entitat com la nostra, que treballa eminentment en voluntariat, no perquè sigui mà d'obra barata, sinó perquè entenem que el voluntariat és una via de participació ciutadana, d'activisme i de poder participar i construir la societat, com podem fer per capacitar aquest voluntariat que no se'l pot acreditar tot i tenir un C1 o un C2, i no pot ser com professor? Com podem tirar endavant amb aquests recursos que ja tenim, amb aquestes persones voluntàries que volen participar en la construcció de la societat per poder fer més temps d'exposició del català? Ens hem trobat que la gent ve als cursos de 45 hores de català, acaba tenint una petita conversa, fent embarbussaments, oi? I els fan bé i canten i això, però esclar, després no és que no tinguin és que amb 45 hores és igual, per molta comunitat que tinguis necessites un espai regularitzat
d'aprenentatge, un espai on es prepari la classe per tu, per les teves característiques, perquè estàs aquí rebent bufetades per totes bandes i necessites un espai en el que la classe de català no només sigui una classe de català, sinó que sigui un espai segur on tu t'hi puguis trobar a gust. Si arribem a fer aquestes més hores presencials, estic absolutament convençuda que les comunitats telemàtiques funcionaran molt millor. Si aconseguim tenir convenis més a llarg termini, que no sigui de curs a curs, també les coses aniran molt millor. Si tenim una perspectiva de futur, en lloc de, i ho diré així com molt cru, en lloc de sospitar del nivell de qualitat d'ensenyament de l'entitat amb la que estem, doncs segurament hi haurà com una explosió de persones que puguin parlar el català, encara que sigui perquè, a veure, hi ha molt catalanoparlant que parla malament el català, oi que sí? Doncs tirem endavant. Com podem, bàsicament és, clar, jo coordino voluntariat, com podem fer realment perquè la participació del voluntariat de les entitats socials se'l pugui capacitar d'alguna manera? Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, m'ha semblat molt interessant, crec que sou una fotografia prou àmplia d'una realitat molt difícil. Jo intervenc perquè em sento interpel·lat i jo vinc de la Salle Comtal, ciutat vella, escola religiosa, que cedim espais des de fa un any llarg al Consorci de Normalització Lingüística. Crec que una cosa que és important, perquè evidentment dins de tots els col·lectius trobarem gent que gestionarà millor o pitjor les coses, i fins i tot hi haurà col·lectius que potser representaran una part que no ens agrada. Crec que en aquesta lluita, i ho dic des d'escola, és molt important que fem una lluita social. I aquí jo crec que hi hem d'incloure tothom. Hem de començar a fer un discurs en el qual tothom qui s'hi vulgui sumar s'hi ha de sentir benvingut, perquè nosaltres sentim als patis de les nostres escoles, és un desastre, parlen només castellà, perquè només que un alumne sigui nouvingut, és la forma que tenim d'acollir-lo, de fer-lo sentir còmode, percep el castellà i d'aquesta manera aquest alumne se sent acollit a l'escola, perquè si no és veritat que per ells és molt difícil, però a la vegada ens fem un flac favor, més en una societat on tenim tants alumnes que em sembla molt interessant el tema del terme nouvingut, a reflexionar-hi estic molt d'acord que dura massa temps, però sí que sobretot faria el reclam de dir intentem apartar les etiquetes perquè a vegades jo crec que ens debiliten, quedem-nos amb les persones i amb la gent que té ganes de treballar, que tenen ganes de sumar-se perquè el català sigui tan viu i segueixi sent una forma de comunicació real en el nostre territori, perquè hi trobarem molta gent i s'hi sumarà i ens sorprendrà. I m'assumo una altra vegada en el gràcies a la gent que està a la taula i a molts dels que esteu aquí per intentar que això sigui una realitat. Però és veritat, i constato, i aquí acabo, que no tant jo ho veig amb els alumnes, ens ve una generació de joves que no els hi queda tant de temps, que utilitzen el castellà d'una forma habitual, permanent, i no són gent nouvinguda, són gent de generacions, de famílies que parlen català. Llavors, com en altres moments socialment hem fet una reflexió i una posada social, però de tothom, que el català és un valor, doncs jo crec que tornem a estar en aquells moments on hem d'aconseguir que tota la societat s'hi volqui. Estic molt d'acord que les classes és evidentment, o les xerrades o les converses són eines genials, però el que necessitem és no canviar la llengua, el que necessitem és que acollir al pati també sigui possible fer-ho en català, que anem a un restaurant i el cambrer se senti amb el sentit de servei de difusió de que un any podré ser capaç de servir els cafès en català i no poder estar 15 anys a Barcelona sense saber ni una paraula. I és una feina de tots. Que moltes gràcies per tota la feina que es fa. Doncs ara sí, moltes gràcies a vosaltres per venir, a vosaltres. Ha quedat clar que l'acollida lingüística és una feina compartida i de fet ho heu demostrat i com a repte us proposeu de continuar aquesta xarxa, que espero que la pugueu tirar endavant i entre tots ho puguem fer. Gràcies. Gràcies.